Aquesta inversió pública per als recursos públics, la nostra petició seria que la Generalitat Valenciana caminara, també ho ha dit Roberto, no estem bojos i sabem que n'hi haurà, en molts aspectes n'hi haurà que establir terminis, però caminar de cara a que l'esforç pressupostari en matèria educativa siga un 5% dels pressupostos i per a que siga més realista que menys, hi haurà que establir aquests passos dels que parlàvem, una memòria, un pla econòmic que anara de cara a poder arribar a aquesta xifra que nosaltres proposem del 5%. Això vindria concretat en, clar, això són diners, uns nous acords de plantilles i de recuperació salarial, això és diners. Una estabilitat en les plantilles, com també hem vingut remarcant com a reversió de retallades, que és que hi hagi ofertes d'ocupació pública àmplies, calendaritzades, és a dir, que estiguin programades en aquesta memòria econòmica o planificació, o com li vulguem dir, també entraria dins d'aquestes propostes més globals. Així sí que m'agradaria fer un apunt, i és que en aquests moments tenim en les plantilles de la Conselleria una inestabilitat o places que no són estables, nosaltres fins i tot diem precàries, d'un 20% són les que estan ocupades per personal interí i aquestes ofertes d'ocupació públiques haurien de vindre a estabilitzar aquest 20% que en aquest moment no està. Per a nosaltres seria, estem sempre marcant un 8% de places en interinitat, perquè sempre hi ha places que no són orgàniques, gent que necessita ser substituïda, però d'un 20 a un 8% és aquesta planificació que des de fa temps que venim reclamant i seguim. I per últim, pensem que és una marca de la casa també nostra, que l'equitat en l'educació ha d'estar garantida pels gestors públics, en aquests moments per qui ocupa la Conselleria d'Educació, i en la mesura del possible l'entrebanc que suposa una llei que, com la LOMCE, com he dit abans, destrossa l'equitat perquè ve donada per uns criteris ideològics que no compartim, també ens tindran totes les iniciatives que vagin en aquest sentit, estarem lluitant per a que així siguin i les veurem ben vistes, tot el que significa que no hi hagi rànquings o diferències en els centres educatius, que no se segreguen, que no hi hagi revàlides que vagin a favor de la segregació de l'alumnat, perquè això ja pensaven que estava superat d'altres generacions i resulta que ara veiem que retorna, i altres qüestions que vagin a favor de l'equitat en l'educació i en contra de sistemes segregadors.